reivindicació, revitalització, és aquell espai segurament bàsic perquè una llengua puga ser. L'any passat ja vam confiar i al mateix temps abusar de la confiança de Miquel Àngel Pradilla. Avui treballa a casa. L'any passat va ser a Càlig, en aquella primera jornada per la llengua, i Miquel Àngel Pradilla des dels anys 90 que du a terme investigacions de caràcter sociolingüístic de la llengua i el contacte amb la societat, en relació amb la societat en la que s'inscriu. En aquest cas, la nostra llengua, el català, valencià, diguem-li, si voleu, i que de vegades diem que és patrimoni alerta. En aquests moments estem en una situació extrema en què aquells atacs puntuals se situen en l'extrem màxim i no és possible segurament una resistència perquè fins ara no hi ha hagut aquests precedents de caràcter d'atac. Per tant, la política d'extermini a la que ens estan sotmetent, i fixeu-vos que dic paraules bastant grosses, però estem davant d'un genocidi cultural de primera magnitud, que no va només en direcció del Sénia d'avall, sinó que afecta des de ja les illes. En aquest cas ens focalitzarem en allò que es pot fer, en mirar, hem encarregat a Miquel Àngel que ens parli de la situació que hi ha i què es podria fer. Per això aquest espai especialment important de revitalització. Sense més, dono la paraula a Miquel Àngel i li agraeix profundament que hagi assumit l'encàrrec, que entenc que és de grat, perquè treballar a casa, treballar al poble, aixecar-se de bon matí i passejar fins al Molí Vell és un gran honor, i a més amb aquest goig de públic amatent i que a més a través de les xarxes socials arribarà a moltíssima més gent. Aquesta reflexió que hauria de ser per a tot el país per fer un canvi i fer una proposta de model que segurament ha d'arribar per a combatre allò que ens vol exterminar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep, per la presentació amable, com sempre. No cal que us digui que estic encantat de poder participar en les activitats de Maestrat Viu perquè són el reflex, en definitiva, de l'acció des de la societat civil, més encara quan des de l'administració s'ha acabat concloent que és una via morta pel que fa a la revitalització de la llengua. Bé, per tant, fer-ho a més aquí a Rossell ja és la quadratura del cercle. Bé, jo us parlaré d'això, del valencià a l'escola, un espai fonamental de revitalització. Mireu, la revitalització, aquest home és important, és Joshua Fishman, és el pare de la sociologia del llenguatge, i és precisament la persona que va posar en marxa el concepte de revitalització lingüística, quan les llengües necessiten processos, accions, institucionalitzades o no, que en puguen millorar la normalitat. Joshua Fishman. En relació al que estem parlant avui, especialment aquí, que és la llengua a l'escola, ell deia allò que amb l'escola no n'hi ha poc. Amb l'escola, efectivament, no n'hi ha poc. I això ha de destensionar els possibles docents que hi ha aquí, que veuen com una llosa aquesta responsabilitat que els posen al damunt. Amb l'escola no n'hi ha prou. I aniré desenvolupant una mica aquesta qüestió en aquesta xerrada. Penseu que la xerrada és la d'un sociolingüista, ocupat i preocupat per la qüestió, d'una persona que fa una anàlisi des de fa molts anys sobre la realitat de la llengua en el marc de tot el domini lingüístic i per descomptat en el marc valencià. No soc un didacta de la llengua ni un pedagog, d'això s'ocupen d'altres persones, però la meva mirada, tingueu la presència, serà una mirada essencialment sociolingüística. Veurem les dinàmiques sociolingüístiques de tot plegat. I ho faré d'entrada, és fonamental que coneguem molt ràpidament, quin és l'estat de la llengua, ara mateix. Per saber, Josep ho comentava, l'estat d'emergència lingüística en què ens trobem situats. La magnitud de la tragèdia és clau per després justificar unes propostes, unes orientacions diferents
a l'hora de bastir processos de revitalització. Hi ha una enquesta, l'enquesta de coneixement i ús social del valencià de l'any 2021, són les dades últimes que tenim. Molt bé. D'alguna manera el que faré serà començar reprenent les conclusions de la xerrada que vaig fer a Càlix l'any passat. I els que hi vau assistir, per tant, ja teniu clar una mica el desenvolupament que jo he fet, que ha estat una anàlisi potent, que precisament ara surt publicada a la revista de Llengua i Dret en un primer lliurament, un article acadèmic important, d'anàlisi de les dades, i al desembre sortirà la segona part. Per tant, és una aproximació detallada la que he fet. Què és el que passa? Passa que hi ha una pèrdua del pes relatiu del col·lectiu valencianoparlant com a conseqüència fonamentalment d'un increment poblacional molt important, el factor demogràfic, l'arribada de gent. L'arribada de gent, fixeu-vos, tenim unes arribades de gent, uns fluxos migratoris que ja venen del tercer quart del segle XX, entrades importants de població, però al tombant del mil·lenni tornen a haver uns altres fluxos migratoris també potentíssims. I això produeix una alteració demogràfica i demolingüística, de manera que, més enllà de si el col·lectiu autòcton, el valencianoparlant, perd parlants en xifres absolutes, que en perd, no moltes, però en perd, el que passa és que en la mesura que en una societat s'incorpora molta gent, el pes relatiu al percentatge baixa. Per tant, interpretem-ho d'entrada d'aquesta manera. Tenim una llengua sense capacitat d'atracció, i quan parlem de capacitat d'atracció, els especialistes sempre mirem dos vectors. Mirem el decalatge, la relació que hi ha entre la llengua inicial, la llengua patrimonial, la llengua com a pres dels pares, i la llengua d'identificació. La llengua d'identificació és la llengua que, independentment de la que t'han transmès els pares, en un determinat moment de la teva història lingüística, tu consideres teua. Això passa, que la llengua d'identificació no és la que t'han traslladat els pares. Quan la dinàmica és positiva, quan hi ha més llengua d'identificació, més percentatges que la llengua inicial, la direccionalitat és bona. Quan passa el contrari, no és gens bona. I aquí veurem una mica, ràpidament, com us dic, flaixos, què està passant al País Valencià. I encara us diré el tema de la transmissió lingüística intergeneracional. El fet que els pares continuen parlant valencià als fills. Això garanteix la continuïtat, si es dona de manera potent. Què passa al País Valencià? Tornem a tindre també un espai de dubtes, un espai de cauteles on, com veurem, en definitiva, ja comencem a tindre símptomes importants de represa de la interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional. Això és la traça més sinistra que la llengua no va per bon camí. I això també s'ha de veure. Per tant, anem avançant en les conclusions, en l'àmbit de les competències, en l'àmbit de les habilitats comunicatives, dels coneixements lingüístics, o de la parla, per exemple. És a dir, no tenim, estem molt lluny d'una bilingüització efectiva de tota la població, de tota la població. Avui només són bilingües els valencianoparlants. Hi ha un altre espai que no està bilingüitzat. Fixeu-vos que només hi ha un terç del col·lectiu de llengua inicial castellana que declara saber parlar el valencià. Només un terç. Només un terç de quasi bé un 60% de la població, que és el que el té com a llengua inicial. El 60% de la població, només un terç del 60%, declaren saber parlar. Clar, això produeix una crisi d'usos immediata, i aquí la teniu, vivim immersos en una crisi d'ús importantíssima, i el valencià, quan surt de casa, perd presència. Perd presència. Perd pes, s'invisibilitza. I s'invisibilitza, a més, de la mà d'unes normes d'ús lingüístics que no li són favorables. Aquella norma de convergència lingüística, el primer que parla castellà en una conversa, tots parlen castellà, al desconegut i més en contextos urbans se li parla en castellà, etc. Són pautes lingüístiques injustificades que és fonamental de capgirar, de subvertir. Per tant, en els usos és on tenim també un problema molt gran. De manera que, i acabo aquí esta mirada, tenim una acceleració de les dinàmiques sociolingüístiques en el món actual, s'ha accelerat tot i per tant una rehabilitació de la llengua requereix una intervenció contundent. Requereix una intervenció contundent. Mireu algunes coses. Fixeu-vos en aquest formatge, important, perquè us n'adoneu de la mixtura de la població. És la variable lloc de naixement dels individus. Mireu,
si els individus han nascut al País Valencià, estem parlant d'una certa autoctonia, d'un pretès contacte amb la llengua, com a mínim. No tots els individus nascuts al País Valencià, malauradament, coneixen i parlen el valencià. Mireu el groc ataronjat, no? Allí són, al País Valencià actualment tenim un 35,8% de la població que ha nascut fora del País Valencià, que ha nascut fora, d'acord? Un 35,8% ha nascut fora. L'altre sector del formatge més gran és els subjectes que han nascut al País Valencià i que els dos progenitors també havien nascut al País Valencià. Els dos progenitors havien nascut al País Valencià. És l'autoctonia, aquella més clara, han nascut aquí i a més a més els pares són d'aquí. Hi ha un 40,6%. I encara en els nascuts aquí, veieu dues porcions més, una, la del 13%, en què un dels dos progenitors ha nascut fora. I encara l'altra, del 10,6%, els dos progenitors han nascut fora. Això és un formatge que va costar d'elaborar a través del buidatge de moltes dades i és clau perquè ho entenguem. És clau perquè ho entenguem, perquè us n'adonareu, diguem-ho així, de l'extraordinària complexitat que presenten els individus avui en dia aquí, al territori valencià. Tots tenen, només, diguem-ho així, un 40% han nascut aquí, de pares d'aquí. I això no vol dir que el 40% sigui valencià no parlant, no ho és. No ho és, com veureu. La resta, tots tenen fils ja marcats a través de progenitors que són un, dos, que han nascut a fora, més els mateixos individus que han nascut també a fora. Mireu, la base demolingüística, això és important, les dues primeres columnes, això és la comparació de Catalunya i la zona valenciana parlant del País Valencià, les dues primeres. Això és la llengua inicial i la llengua d'identificació. Recordeu que us he dit que la llengua inicial era allò de la llengua d'herència dels pares, i la llengua d'identificació és aquella que, més enllà de casa o no, és la que acabes identificant. Si agafeu el blau, que és català, valencià, tindreu que al País Valencià hi ha un decalatge d'entre un 25,3% de llengua inicial, a la zona valencianoparlant, i un 17,4% de llengua d'identificació exclusiva, valencià, exclusiva. És dramàtic. És dramàtica la minorització. Sobre l'esperança, si mireu el taronja, i en el taronja veureu que emergeix en la identificació lingüística un grup de 20 punts percentuals. 20 punts percentuals, que són els que tenen una identificació dual, s'identifiquen tant en el valencià que en el castellà. I aquí és on tenim un espai d'esperança en la gestió d'aquesta identificació dual, perquè la resta, fixeu-vos, una identificació, un 53,5%, més de la meitat de la població s'identifica exclusivament amb el castellà. Per tant, és allò que us deia d'interpretacions cauteloses sobre aquesta qüestió. Les dades, evidentment, no són bones. Si mireu les habilitats comunicatives, la capacitat d'expressió oral, per edats, aquí teniu 4 columnes, per edats en cohorts d'edats, i agafeu els dos primers quadrants, aquí és qui domina el valencià perfectament o bastant bé. Blau, perfectament, marronós ataronjat, bastant bé. Perfectament bastant bé és allò que ens serveix. Si us fixeu, hi ha una prelació clara per edat. Com més jove és la gent, més domina la capacitat d'expressió de la llengua, oral de la llengua. En termes de competència lingüística, la domina més, però, francament, són els sectors que l'utilitzen menys. I aquí passen coses, diguem-ne, dinàmiques sociolingüístiques que no les podem perdre. Però fins i tot, i això m'interessa especialment en la xerrada d'avui, fins i tot en termes escolars, adoneu-vos, la primera de les columnes, gent de 15 a 29 anys, perfectament, 33,1%, bastant bé, 30%, 63,4%. Gent que ha passat pel sistema escolar, mireu la incompetència, a dalt, 20+16, hi ha un 36,6% de gent que ha passat pel sistema escolar que declara no saber parlar el valencià. Poca broma. En la cohort següent, la incompetència ja arriba al 45%. Poca broma. Sistema escolar. N'haurem de dir algunes cosetes, d'això. No pot ser, en definitiva, que no es complisca la llei,
que diu que en acabar el sistema escolar has de dominar equilibradament les dues llengües. Pel que fa a la llengua oral, en funció de la llengua d'identificació, mireu la tercera columna. La tercera columna, els que tenen la identificació lingüística en el castellà, és la seva llengua d'identificació, en un 10,1 dominen perfectament el valencià i en un 24,3 bastant bé. 34,3%. Un terç de la població del col·lectiu castellano parlant, que estava per damunt del 52%, no domina la llengua. Un problemon com d'aquí davant. Molt bé, i els usos, i acabem aquí. Els usos, us faré curt. Tenim una sèrie de contextos d'ús. El primer que veureu és que són usos molt baixos, baixíssims. Amb percentatges que si hi haguessin el castellà serien del 60, 70 i escaig per cent. El valencià quan surt de casa sol perdre presència. Quan va al metge baixa un 17,4%, quan va a les grans superfícies baixa un 13,9%, quan va a l'administració de l'Estat baixa un 13,6% els usos en valencià. Veiem, a l'altra banda, alguns dels usos que estan més o menys equilibrats. Curiosament, a l'espai una miqueta per damunt de les xifres dels que el parlen a casa, que són la referència, que són el 23,1%. Veiem que a les associacions festives, mira, allí és on es detecta una miqueta més d'ús del valencià que el que es fa a casa. Els clubs esportius o l'administració local. L'administració local també té un determinat pes la llengua històrica i territorial. Per tant, jo crec que ja us heu fet una idea molt clara de quin és l'estat d'emergència lingüística que ens trobem avui en dia. Important, com perquè avui en dia es vulguin plantejar propostes equitatives en la gestió de les llengües quan hi ha una realitat social tan desequilibrada. Molt bé. Com hem arribat aquí? Bé, això és una mica l'anàlisi ràpida, històrica. Això és que passa ara, no havia passat, molt ràpidament també. Un senyor que es deia Rafael Lluís Miñoles, que es va dir fa no massa temps, un sociòleg d'avantguarda extraordinari, un cap pensant, del qual em declaro deixeble, va escriure un parell de llibres que es deien Conflicte lingüístic valencià l'any 1969 i Idioma i prejudici l'any 1971. Ell, en aquests llibres, va fer una interpretació del procés de castellanització, com s'havia anat produint, com anava avançant. I va marcar tres etapes que s'acabaven a l'inici de la dècada dels 70, amb la publicació dels llibres. I ens marcava una primera etapa de direcció horitzontal i selectiva del procés de castellanització, la situava al segle XVI, en el marc de la Guerra de les Germanies, la noblesa va fer un acte d'agraïment a la monarquia, davant d'un poble que s'havia revoltat. Per tant, tenim aquí l'inici del procés de castellanització. Un inici d'un procés de castellanització, en definitiva, que abraçava molt poca societat. Eren els estrats alts, però fins i tot de manera sectorial. Era l'aristocràcia i l'alta clerecia. És aquí on comença el procés de castellanització al País Valencià. I tenim, diguem-ne, 3 segles, en definitiva, en què es produeix aquesta dinàmica. La segona etapa és d'una direcció descendent i espontània del procés de castellanització. Ja comença una circulació vertical. En el marc d'un procés de reestratificació de la societat valenciana, ja comença a haver desercions lingüístiques quan la gent començava a tenir unes certes expectatives econòmiques. I el que feien en aquests moments, en unes determinades classes també controlades, ja començava a haver fuites lingüístiques en la baixa classes mitjanes, burgesia, terratinents, etc., fent una mica de diners i adoptaven el castellà com a mecanisme imitatiu de distància social. Utilitzaven la llengua i aquí entrem una mica ja en aquest vector important que encara és vigent al País Valencià d'interpretar el conflicte lingüístic valencià en termes de conflicte de classes. Això és important que ho tinguem present. Molt bé. I veiem, per tant, en aquesta etapa que es dona al segle XIX, ja comença el segle XIX d'esta manera, les coses ja comencen a fer una miqueta de gruix, tot i que el país continuava sent essencialment monolític.
essencialment monolingüe. La cosa grossa va començar al segle XX, amb l'etapa de difusió coactiva, les dues dictadures. En aquestes dos dictadures, la dictadura de Primo de Rivera, sobretot la dictadura del general Franco, es va difondre l'estigma segons el qual deia, fixeu-vos, no sé com han sobreviscut amb un estigma d'aquestes característiques, deia allò que només han mantingut el valencià aquells pobrets, afegís jo, que no han tingut l'oportunitat d'abandonar-lo, que no han tingut l'oportunitat d'abandonar-lo. Això és el que s'ha viscut en aquest país, no? L'assignació del valencià a pràcticament l'analfabetisme, a les classes subalternes, en última instància. Aquí sí que comença a haver-hi ja defecció important. Bé, a partir d'aquí vaig començar a fer l'anàlisi. Vaig fer una anàlisi del procés de castellanització que reprenia les fases de Vinyoli. Jo vaig plantejar una primera etapa, vaig fer unes anàlisis potents, publicades, es troben en llibres i tal, on afegia una nova etapa a partir de l'adveniment de la democràcia, que jo la vaig catalogar com una fase de difusió encoberta del procés de castellanització. Començàvem a tindre una mica d'estat per poder fer coses, però realment vam fer molt poques de coses. I aquí tenim, diguem-ne, 3 subfases de la fase de difusió encoberta a partir de l'any 1975 fins l'any 2015. Tenim una transició democràtica, és una etapa de claudicacions, era el moment, en definitiva, on es van començar a negociar coses en l'àmbit de la simbologia, però també en l'àmbit de la gestió de la llengua. Jo mai he vist una negociació més desafortunada, en què tot va caure de l'altra banda, en definitiva. Que si bandera, que si himne, que si tal, qual, pasqual, i bé, vam començar bé, en definitiva, en la transició democràtica, amb molt de complexament, en definitiva. Després tenim l'esquerra al poder, entre l'any 1983 i l'any 1995. Són 12 anys, 3 legislatures. Jo les qualifico, després de fer una anàlisi aprofundida, com una etapa d'infraplanificació. És a dir, no es van posar les bases del que necessitava la llengua per poder revitalitzar-se de manera adequada. Era una etapa d'infraplanificació lingüística en la qual s'ha de reconèixer guanys històrics, com la mateixa, perquè ens ocupa ara, com la mateixa despenalització del valencià i la seva incorporació a les aules. I la seva incorporació a les aules. Si més no, a l'ensenyament públic, perquè el privat ha estat impermeable, pràcticament, a la presència del valencià. És l'avaluació global que faig, podria parlar-ne molt de temps de cadascuna de les subfases. I l'altra cosa és la fase de contraplanificació lingüística, un concepte que ha fet una certa fortuna en l'àmbit de la sociolingüística, que és amb la dreta, entra la dreta al poder entre els anys 1983 i 1995, els dipositaris del capital lingüístic són uns altres, i canvia la truita absolutament. És una etapa de contraplanificació lingüística, però alguns han entès aquesta fase de contraplanificació lingüística com el fet de desmantellar tot el que hi havia. No. Allò que hi havia era d'una feblesa tan gran que la dreta en el poder ho va continuar utilitzant sabedora que portava a una mena d'eutanàsia, per dir-ho fi. És una etapa de contraplanificació lingüística perquè aquests sectors, en definitiva, s'omplen la boca del valencià i de les soflames, la senya d'identitat, tot això, i la seva actitud, en el millor dels casos, és indolent, quan no és absolutament hostil a aquesta llengua que és la senya d'identitat, etc. Això és la contraplanificació lingüística, tal com jo la vaig definir. Arriba l'any 2015, 2 anys de botànic, que era una etapa que es pareixia que havia de sortir el sol. I jo pensava, i de fet una conferència amb Marc, amb el director de política lingüística en el seu moment, a les jornades de sociolingüística d'Alcoi, i bé, pareixia que havia de sortir el sol, però el sol no va sortir. La boira espessa no vam ser capaços de fer-la aixecar en relació amb la llengua. Bé, aquí hem tingut una globalització, no hem de perdre de vista, un context diferent. La globalització fa estralls en l'espai comunicatiu de totes les llengües minoritzades. Només cal que veieu el que passa, per exemple, en el marc de la mateixa llengua a Catalunya. La preocupació també quan ha explosionat tot allò que la globalització porta pel mig. El govern del Botànic, per tant, per a mi ha estat una oportunitat perduda, tot i que la bona intenció i unes actituds molt favorables que després, d'alguna manera, en els comportaments no han acabat de casar. S'ha fet una lectura errònia de les necessitats del valencià en aquest nou ecosistema comunicatiu globalitzat.
Això no ens n'hem adonat. Que el valencià necessitava coses molt més potents i més importants per poder subvertir aquesta dinàmica tan dolenta que teníem. A més, això s'ha fet en un context, i no és una cosa menor, d'hostilitat radical de l'oposició política. No només de l'oposició política, també de sectors del propi govern. Sectors del propi govern. Per tant, hem vist que qualsevol mesura normalitzadora o que s'interpretava com a veritablement normalitzadora que portaria a un avanç de la llengua s'ha judicialitzat immediatament. Ha estat un període, el dels anys del Botànic, de judicialització permanent. I què hem trobat? Hem trobat la connivència d'una justícia de part que ha actuat amb la fal·làcia de la pèrdua de pes del castellà en les comunitats amb llengües autonòmiques. Ha estat un procés perfectament dissenyat, us en podria parlar molt a fons, des del tombant del mil·lenni, les primeres polítiques del govern Aznar, de la segona legislatura del govern Aznar. Com això comença a posar-se en marxa i des de la FAES, aplicant-ho a cadascun dels territoris amb governs conservadors, això ha anat avançant de manera ordenada, pensada i gradual. No són ocurrències. Però, esclar, els partits de la hipòtesi que el valencià va com un tiro, que això el castellà està patint. Ja ho he vist. Ja heu vist quina és la situació. Per això m'he preocupat, en definitiva, de plantejar-vos una mica la situació del valencià, quina és, d'emergència. I clar, en el marc d'això, d'aquesta judicialització tan tremenda, d'una oposició tan radical, s'han posat en marxa polítiques acomplexades, no s'ha aprovat el requisit lingüístic de la funció pública, no s'ha aconseguit fer això, la implementació de la llei d'educació del 2018 rebaixa la presència del valencià com a llengua vehicular a secundària i batxillerat, això ho hem vist, és un dels grans errors per a mi del Botànic, i veiem com la televisió pública a punt infrafinançada té unes quotes d'audiència baixíssimes. Estic parlant de l'època del Botànic, per tant, hem vist una oportunitat perduda. I clar, entrem a 2023 amb una difusió intensa, una nova etapa, que es diu de difusió intensa i planificada. Jo encara afegiria a dir desacomplexada, de promoure el procés de castellanització. És una etapa de contraplanificació lingüística explícita. Ja heu vist comentaris absolutament desbocats, diria jo, actualment en relació amb el valencià. Bé, ja ho hem vist, no hem arribat aquí. Per sorpresa. I hem vist les dinàmiques glotopolítiques que en diem tècnicament, les relacions de poder entre els grups lingüístics que hi ha aquí i veiem que han anat malgrat. Fins i tot quan manaven sectors a qui se'ls atribuïa i explicitaven actituds favorables, però en els comportaments no van saber posar-s'hi com tocava. Bé, entrem a la fase actual. En aquesta fase actual, en aquest context que us estic fent de contraplanificació lingüística explícita, s'ha produït un desmantellament de la infraestructura institucional anterior, del Botànic. S'està excloent la cultura en valencià, de la cultura al valencià. S'hi ha hagut una erosió al ecosistema comunicatiu en valencià. S'està qüestionant el codi i la unitat de la llengua, ho veiem cada dia. S'està produint un desmantellament de l'ensenyament en valencià i també hi ha hagut una devaluació dels certificats de coneixement, de la validació de la competència lingüística. Tot això s'està produint, és una selecció de les coses que s'estan produint. El desmantellament de la infraestructura institucional. Fixeu-vos, hi havia una direcció general de política lingüística i de gestió del multilingüisme, en la qual hi van posar molt bones expectatives en els governs del Botànic. S'ha passat ara a una sotsdirecció, una subdirecció dins de l'organigrama de Conselleria d'Educació, Cultura, Universitats i Ocupació. Hi ha hagut una degradació absoluta, en definitiva, de l'ens que d'alguna manera ha de liderar un procés de revitalització lingüística.
Fixeu-vos que hi ha la notícia, no? El govern valencià modifica la llei de plurilingüisme i suprimeix l'Oficina de Drets Lingüístics. Per tant, diguem-ne, l'estructura planificadora en el món educatiu del botànic es modifica per llei, després ho veurem, i se suprimeix l'Oficina de Drets Lingüístics. Clar, l'Oficina de Drets Lingüístics, en definitiva, està posada en marxa per garantir els drets d'una ciutadania que sovint els trobava conculcats. Això s'ha liquidat, per descomptat. L'exclusió de la cultura en valencià. Bé, un exemple. Som de la Terreta, el festival organitzat per la Generalitat per celebrar el 9 d'octubre passat. 4 actuacions en valencià d'una trentena. Residualització absoluta del valencià en el món cultural. Los conciertos de viveros, ¿no? de la gran feria de Julio de València. Mireu-vos una miqueta els programes i veureu, diguem, el factor corrector necessari de música en valencià. Un factor corrector necessari, que s'ha d'exigir a les institucions en aquest sentit. I alhora tot això veus que a poc el que està produint és el declivi d'una primavera musical extraordinària amb grups d'autèntica categoria, com Zoo, Diluy, Xavi Sarrà, Tardó, Smoking, Soul, etc. Caiguda dels grups per dificultats, en definitiva, de poder desenvolupar la seva tasca en la mesura que els números no funcionaven. I al final és allò de primum vivere d'inde filosofare, en aquest cas cantar. També teniu el tema del conveni de col·laboració entre l'Institut Valencià de Cultura i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, amb el circuit cultural valencià. Es passa d'un model vertical on ja serà l'Institut Valencià de Cultura qui tindrà el paper de decisió. Abans, la decisió la prenien era un model que prenien, en definitiva, coordinat amb els professionals. Els professionals dels espectacles oferien un catàleg de propostes que després eren triades. Ara, en definitiva, tindrem una selecció feta amb els criteris, ja us ho podeu imaginar, quins són criteris lingüístics i ideològics molt clars, on el valencià quedarà i està quedant absolutament secundaritzat. Aquells episodis també que ens van alertar d'entrada per on anirien les coses, la provisió de la compra a les biblioteques de determinades revistes en català, el Temps, Cavall Fort, Enderroc, etc. Tot això era català. Era català i, per tant, tot això allò que fa bàsicament és violentar l'ecosistema comunicatiu valencià d'exclusivitat que ens presenten. Molt gros va ser el fet de no voler governamentalment considerar que l'any 2024 fos l'any Estellers, un any Estellers que s'ha anat desenvolupant des de la societat civil amb una gran capil·laritat a tot el territori important, però que institucionalment, naturalment, van deixar-hi de participar. L'erosió de l'ecosistema comunicatiu, la comunicació, en definitiva, però hi ha una nova llei. Es fa una nova llei de la Corporació Audiovisual de la Comunitat Valenciana. La Corporació Audiovisual de la Comunitat Valenciana. Aquí, en aquesta llei, ja desapareix aquell requisit d'emprar el valencià amb efectes normalitzadors. Per tant, ja no es percep que el valencià s'hagi de normalitzar. En definitiva, ja no figura este criteri i s'obre la porta als continguts en castellà. Bé, es recalca moltíssim en l'article 2 que el valencià és oficial de la Comunitat Valenciana, igual que ho és el castellà, que és l'idioma oficial de l'Estat. I la Generalitat ha garantit l'ús normalitzat de les dues llengües. Sí, però que necessita un ús normal, no és el castellà, és el valencià, justament. I a més, el llibre d'estil, que ha de definir una mica el model lingüístic d'estos mitjans audiovisuals que generen tanta difusió de la llengua, i la modelitzen a través de models de prestigi. Òbviament entrem ja a una impugnació que diu l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que estatutàriament ens té la potestat de decidir una mica per on ha d'anar la modelització, el
model de llengua pública, etc., aquesta gent no és preceptiu que fem allò que ells diuen. I ja ho estem veient, per tant, darrerament en les darreres decisions. Clar, alguns en definitiva estan entrant en un grau de col·loquialització de la varietat formal, d'aquesta tribalitat i també aquesta mena d'individuació que ells pretenen d'un marc general lingüístic de més abast. Això és una altra estratègia de fons. Ja sabeu, diguem, el castellà comença ja amb les pel·lícules, el prime time, ara es pot, no sé ara, però s'havia de triar, es podia triar entre mirar-la en valencià, però ja ho havies de triar, i ara imposes o en castellà, cada cop hi ha més pel·lícules en castellà. Com hem vist en la mateixa llei, els mitjans de comunicació ja no tenen aquesta funció de normalitzar la llengua, però és fonamental l'acció dels mitjans de comunicació, l'han tocat absolutament. Qüestionament del codi i la unitat de la llengua. Bé, el conseller d'Educació qüestiona que els mestres de valencià hagin d'estudiar filologia catalana. Bé, ja tenim, un qüestionament de la universitat d'entrada, perquè no hi ha cap altre àmbit del coneixement que genere de formació, diguem-ho així, que genere els especialistes en valencià, en el món universitari. Però després hem vist cap a on anaven les coses, el rap penat i la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, el terraplanisme lingüístic i aquestes coses. I heu vist darrerament la retallada amb la tisorada de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ja us dic, una institució absolutament estatutària, que té l'autoritat de la gestió de la llengua del Senya al Segura. Per tant, amb declaracions del portaveu de Vox dient volem estrangular l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Per tant, això és el desacomplexament amb què plantegen aquestes qüestions. Han tocat els criteris lingüístics de l'administració de la Generalitat, en el sentit de col·loquialitzar molt més el model. Abans s'utilitzava un model més convergent, ara se n'utilitza per escrit un model més tribal, en el qual, diguem-ho així, per exemple, el secretari Vidal, que si parlàvem de reconeixement, dius, què està passant aquí? El secretari Vidal que ens ho veiem en aquest espai de frontissa que fem, bé, no cal que us diga que l'altre dia al Facebook de Maestrat Viu anunciant la jornada tal del valencià avui, i automàticament van sortir com a bojos que sí, avui, això és català, avui. Això és el nivell. En canvi, això d'avui... Bé, ens estem trobant això en impulsar justament aquesta mirada absolutament tribal, absolutament desprovida de qualsevol criteri lingüístic, en fi, però molt preocupant. El desmantellament de l'ensenyament, en definitiva, que és una mica on anàvem, tot plegat, el context. Amb l'escola no n'hi ha prou. Amb l'escola no n'hi ha prou, ja ho hem vist, com amb l'escola no n'hi ha prou. L'escola, què passa a l'escola? Mireu, el tema de l'escola, el valencià de l'escola comença a la llei d'ús i ensenyament, l'any 1983, que estableix l'obligatorietat de l'ensenyament de la llengua a tots els nivells, també la formació professional i ensenyaments especialitzats, fixa l'obligatorietat que l'alumnat, en acabar l'etapa, demostre una capacitació equiparable oral i escrita de les dues llengües. Faig un silenci que parla per ell mateix. La llei diu que en acabar l'ensenyament s'han de dominar per oral i per escrit les dues llengües. Actualment, amb models pretesament més favorables al valencià, tenim que un terç de la població de 15 a 29 anys diu que no sap parlar valencià. Clar, no sap parlar escriure també no molt, amb els models que es plantegen ara, què passarà? Que secundaritzen absolutament el valencià. Estem fora de la legalitat. I això és una de les coses, com veurem al final en les propostes, s'ha d'explorar. S'estableix com a requisit
per al professorat el coneixement de les dues llengües. Estem parlant de la llei d'ús i ensenyament. No cal que us digui les martingales que hi ha per permetre que hi hagi gent a l'ensenyament que no domina les dues llengües. I demana a la Generalitat implicació en la incorporació del valencià a la formació universitària del professor. Quins eren els problemes que plantejava ja la llei d'entrada? Un era el problema de l'exempció. Sabeu que nosaltres tenim un model territorialitzat. Hi ha unes zones de predomini lingüístic valencià i unes zones de predomini lingüístic castellà, per raons de repoblació a l'edat mitjana. Bé, la zona de predomini lingüístic castellà, interior, amb una presència demogràfica de 9,10% de la població, té un tractament i la resta en té un altre. Bé, la llei, a més, parlava de gradualitat i voluntarietat i de formació i de i no parlava explícitament de normalització. Ja hi havia, però, a la llei, en aquesta llei que avui en dia els que la van criticar en el seu moment ens estem arracerant perquè es puga complir. Una llei tovíssima, tovíssima. Bé, però bé, per això tenim una mica el que tenim. Aquí comencen una sèrie de programes amb l'esquerra al poder. Hi havia un programa bàsic per a la zona castellana parlant, amb una assignaturització en definitiva de la llengua que es veia també molt col·lapsada pel recurs a les exempcions. El recurs a les exempcions lingüístiques generosament resolt, vaja, el que feia era treure la potencialitat que podria tindre fins i tot l'assignaturització de la llengua a la zona castellana parlant. Després teníem tres models. El programa d'immersió lingüística a la zona de predomini lingüístic valencià. El model d'immersió lingüística, poc concorregut, és la veritat, un programa d'ensenyament valencià on gradualment s'incorporava el valencià amb més potència que el castellà, i després teníem el programa d'incorporació progressiva que a la pràctica tenia un plantejament equilibrat, però a la pràctica era un programa a l'estil del programa d'ensenyament en valencià que prioritzava el valencià. L'incorporació progressiva va acabar prioritzant el castellà. I així es distribuïa una mica la població en funció de tres models. Això fet des de l'esquerra al poder en els inicis i en la participació d'un magnífic amic meu, Pasqual, el Ximo, va proveir-nos d'uns models de lingüisme enriquidor, interessants tècnicament, que van portar-se a terme durant tota una sèrie d'anys. Aquí teniu els esquemes que desenvoluparé. Es va anar extenent amb el temps i en l'extensió, bàsicament, us hauria de dir, mireu, conclusions. El programa bàsic, la possibilitat d'exempció de valor a l'assignatura, i la converteix en voluntària. I la competència de l'alumnat és molt limitada. Estem parlant de la zona castellanoparlant en temps de govern d'esquerres. Els programes d'ensenyament en valencià van perdre presència en etapes superiors. Més enllà que no es va arribar a superar pràcticament el 30% en els programes d'ensenyament en valencià, més enllà d'això, a mesura que anaves pujant d'infantil, primària, cap al batxillerat, després ens trobàvem a la universitat, la presència del valencià anava caient. A més, s'aplicaven en una distribució territorial desigual. Castelló molt més que València i Alacant al darrer lloc. I encara hi havia la dinàmica centres privats i concertats. Centres privats i concertats que sempre ho han tingut. Una resistència als centres privats i concertats en relació al públic. En època, com us dic, jo vaig fer anàlisis d'aquesta primera etapa d'infraplanificació lingüística que us he dit, no recordo les dates. És igual, aquesta etapa abans de l'entrada al poder en 1995, del 83 al 95, això, este va ser el panorama. No pensem que era un panorama per tirar coets. No ho era ja en aquells moments. Arriba l'any 2012, ja amb el Partit Popular al poder, i es desmantella aquesta proposta de línies i entren
dos programes, el programa plurilingüe d'ensenyament en valencià i un programa plurilingüe d'ensenyament en castellà. Entre el plurilingüisme. Hem passat d'una conjuntura bilingüe a una conjuntura plurilingüe. No és perquè tinguem quasi 300 llengües en l'ecosistema comunicatiu. És perquè hi ha una pressió de l'anglès que volem situar-lo, sobretot també en la vehicularitat comunicativa, i això és una cosa ben vista i que ben gestionada no hauria de crear cap tipus de problema. Això sí, prèviament hauríem de crear el professorat que és capaç de fer-ho, perquè per entrar en un procés de multilingüisme en anglès siga vehicular el professorat que siga capaç de fer-ho, i en aquests moments el percentatge és mínim. Encara en aquells moments va posar en marxa els projectes plurilingües i estaven al servei, diguem així, d'una aposta perfectament ideològica, perfectament planificada, que és sota la pàtina de aixoplugar-se d'allò que en diem l'equitat en el tractament de les llengües. Igual per al valencià, igual per al castellà, igual per a l'anglès. Aquestes paraules d'equitat, etc., igualtat, el que es pretenia gestionar era una realitat social absolutament desequilibrada, o no, vist les dades que us he donat. Per tant, si tu el que vols, en definitiva, és assolir l'equitat, allò que has de fer és promocionar a fons factors correctors perquè la llengua que està en situació de minorització tinga pes al sistema educatiu. I en conseqüència, la vehicularitat, si no exclusiva, preeminent, és absolutament necessària per a un model rigorós d'aquestes característiques que tinga com a objectiu final bilingüitzar tota la població. Bilingüitzar tota la població, no només una part, la dels valencianoparlants. Això va anar. El 2017 es posa en marxa aquest programa educatiu plurilingüe únic, ja des del Botànic, que és un programa educatiu que va patir moltíssimes vicissituds, hi va haver moltíssimes reformulacions perquè el van impugnar de dalt a baix, de baix a dalt, el van retallar, fins a aconseguir complexar els que el van liderar, que jo crec que aquí es va fer un tret al cap. Vist en perspectiva, no s'aportava en definitiva al valencià les necessitats que li calia per avançar en el procés de revitalització. I entrem al 2018 amb la llei de 21 de febrer, amb aquest programa educatiu únic del que us estic parlant, el programa d'educació plurilingüe i intercultural, que garantia un 25% d'hores lectives en valencià i castellà, una proporció de llengües estrangeres, generalment en anglès, que variaria entre el 10 i el 15% segons l'etapa. Era un programa flexible que s'havia d'adaptar als postulats dels projectes lingüístics dels centres educatius. I arriba finalment l'estrella de la jornada, que és la llei de llibertat educativa. Tenim la llei de llibertat educativa en la qual, en definitiva, hi ha una coalició Partit Popular Vox al govern, tenim una estocada importantíssima al valencià. D'alguna manera, amb la pretesa hem de retornar la decisió de la llengua, que és en què volem la vehicularitat al ciutadà valencià, i a partir d'unes hipòtesis que després resulta que van fer figa, allò que es pretenia, en definitiva, és residualitzar la presència del valencià amb la quiescència dels pares, dels responsables. I on entren escoles, famílies per valencià, tota una sèrie de qüestions que en principi no semblava que estiguessin bé. Jo diria que també els centres educatius, el professorat, també ha tingut una part important en els resultats finals de tota aquesta operació. Una operació, per favor, tingueu-ho ben present, és una operació de liquidació del valencià. És una operació que està al servei d'una ideologia que diu per al valencià, sí home, per als que vulguin. Però a nosaltres de què? El valencià. Clar, fixeu-vos en la diferència. Si volem una bilingüització general de la població, diem jo bilingüe, valenciano parlant, tu bilingüe, castellano parlant. La teua llibertat de no conèixer la llengua va contra la meva llibertat
d'utilitzar-la. Això no supera qualsevol anàlisi ètica. Tingueu-ho present. Tu bilingüe, és a dir, jo bilingüe, tu bilingüe. No tolerància a que jo sigui bilingüe. No. Si volem una societat bilingüe, hem d'arbitrar els procediments, la modernització en el sistema escolar i amb l'escola no n'hi ha prou. Arreu, programes de política i planificació lingüística adequats. Davant de la promulgació d'esta llei, allau de protestes, institut universitari, universitats específiques, la mateixa xarxa vives, universitats dels territoris de parla catalana, de valenciana, de la llengua, escola valenciana, escolteu, mateix Consell Valencià de Cultura, de llei, què estem fent aquí, no? Bé, res més. Es va produir la consulta. Me saltaré perquè ja vull acabar. Es posa en marxa una consulta, no? Una consulta que té uns resultats inesperats. Vaja, d'aquella voluntat de posar-li el peu al coll amb l'aquiescència dels propis indígenes, resulta que hi ha uns resultats inesperats. Resulta que es ven, alerta, es ven que hi ha un 50, guanya el valencià per uns dècimes, un 50 com a tal, un 49 com a tal, alerta. Perquè quan nosaltres situem les dades en la zona valencianoparlant i en l'ensenyament públic, ens adonem que el guany ha sigut molt important, tremendament important, molt més important que este 50% que abraçava la privada i la concertada i també la zona de domini lingüístic castellano. Un guany important. Bé, inassequibles al desaliento, això continuarà igual i hi haurà totes les martingales possibles perquè estem veient ara per no aplicar adequadament allò que les famílies han acabat decidint, que això ja ho estem veient, tota una sèrie de decisions que s'estan prenent. La zona castellanoparlant, en definitiva, s'acaba consolidant com un gran focus, en definitiva, novament, d'obstaculització de la normalitat lingüística. La zona castellanoparlant ha de, a poc, assumir la necessitat de bilingüitzar-se. Això és així. Això és així. I, per tant, en aquests moments es troba aïllada en el marc legislatiu educatiu actual. Tornarem a entrar a l'etapa primera de la llei d'ús i ensenyament del valencià d'exempcions i assignaturització estricta. Per tant, acabarà sent de voluntaritat. Bé, un resum del que ha passat és el que us deia, no? La consulta sobre la llengua base fa que el valencià es faça fort a l'ensenyament públic de la zona històricament catalanoparlant, valencianoparlant. Això sí, llevat de les grans conurbacions d'Alacant, d'Elx i de València. Això alerta, no està en contra de les dades que he donat al principi, perquè quan posem, diguem, les magnituds demogràfiques dels territoris on s'ha produït això, veiem que comença a casar novament això. Per tant, sí, és una situació certament que ha estat un toc d'alerta que jo celebro extraordinàriament, però cautela també, cautela en aquesta mirada. Propostes d'actuació, i acabaré aquí. Escolteu, hem de reactivar i organitzar i coordinar la societat civil. La societat civil, en un marc històric on l'administració s'ha mostrat com una via morta, té deixar complexament per falta de convicció, etc. La societat civil ha de treballar. Per tant, comencen a haver algunes plataformes, alguns espais, per exemple, la NOS, la plataforma NOS d'agrupació d'entitats cíviques i d'acció social, educativa, cultural i sindicats, espais de coordinació que tindran una mica amb la idea de qüestionament absolut de l'operació de planificació lingüística contraplanificadora que s'ha portat a terme. Les famílies en valencià ha estat una agradabilíssima sorpresa l'organització, la voluntat, l'esforç que hi ha hagut al darrere del gran desficaci de la consulta. S'ha de recórrer legalment la norma. Ja us he dit que amb una judicatura que no actués de part, aquesta norma hauria d'anar en terra, immediatament. Per què? Perquè no garantirà, és evident que no garantirà la competència simètrica en català i valencià i castellà de l'alumnat.
Per tant, ha d'haver una impugnació. Hi ha hagut recursos, Compromís en va fer un, l'Escola Valenciana en va fer un altre, segurament se n'hauran fet alguns altres, jo això no ho tinc del tot controlat, però la impugnació legal jo crec que té totes les de la llei per poder arribar a bon port. I a més s'ha d'informar a docents, a famílies, a la societat en general. S'han de continuar fent tants actes com sigui possible, desemmascarant allò que hi ha al darrere. Quina societat vol l'escola que ells proposen. Com us dic, és una societat que tolera, bàsicament, que el valencià l'utilitzem els aborígens, però que no va amb ells poder-lo incorporar en el seu repertori comunicatiu. Esta no és la societat que volem moltíssim. I hem de lluitar, per tant, perquè nous models, noves ideologies, en definitiva, gestionen un espai de revitalització de la llengua més necessari avui que mai. Ens hem de manifestar, si cal, públicament. Hem de fer expressa la nostra disconformitat. No ens podem quedar a casa, bàsicament, lamentant-nos. No ho podem fer. I esperar que hi hagi un canvi, diguem-ne, un canvi de poder, que pugui canviar les dinàmiques sociolingüístiques. Per tant, ha de ser una societat civil, jo diria que clarament mobilitzada. I acabo com al principi de la meva intervenció. Al principi de la intervenció us he citat Joshua Pittman, que ja m'he sabut, que avui no hauria treballat perquè era jueu. I sabeu allò del sàbat, nosaltres aquí. Aprofito per agrair-vos la heroïcitat d'avui voler vindre aquí. Joshua Pittman deia amb l'escola no n'hi ha prou. I este humil servidor que avui us ha parlat diu però que sense l'escola no hi ha res. Moltes gràcies.